Dijous 14 de març, temps per a contar-los l'actualitat d'este dia. Comença Notícies 9. Indultat infantil d'enguany. Avui també s'ha cremat els primers monuments, els construïts pels escolars. El fort vent ha dificultat la crema i en alguns centres educatius s'ha ajornat. En tot cas, els més venuts han sigut els protagonistes. I com cada any, els primers que han cremat la falla són les escoles de la ciutat de València. Aquesta vesprada, centenars de col·legis han fet la seva particular festa fallera en què no ha faltat la música, la pirotècnia o les mascletes de globus, clar. Una festa que ha culminat en la crema. A ritme de pas doble ha transcorregut la festa fallera en este col·legi de València. Els xiquets d'infantil i de primer cicle de primària han fet una falla amb el lema El còmic de la nostra vida. Un còmic que és com una historieta que conta. Els artificis de pólvora han posat el color. I els globus, el soroll. El colofó ha sigut la crema. Es consumeix el treball fet, però queden les experiències apreses. Que un còmic és molt divertit i molt interessant. I de les cendres neixerà una nova il·lusió.